La Via Verda Manacort recupera el traçat inacabat de l'obra ferroviària per convertir-lo en un paratge integrat en el medi ambient que l'envolta. Un itinerari de 28,6 km de longitud i 4 metres d'amplària adaptat per poder moure-s'hi en bicicleta, córrer, caminar i fer nombroses activitats a l'aire lliure. Durant el seu recorregut, unirà les localitats de Manacor, Sant Llorenç d'Esquerdassà, Son Cervera i Artà, amb un objectiu principal: convertir aquest itinerari en un espai segur i integrat amb la natura del que en puguin gaudir per igual residents i turistes. Per això s'habilitaran fins a 9 zones de descans i l'usuari trobarà punts d'informació de la flora i fauna del Llevant de Mallorca per fer el seu passeig encara més agradable. També es recuperaran fins a 24.000 metres quadrats de pinar. S'hi sembraran més de 6.000 arbres autòctons del Mediterrani, entre ells alzines, garrovers, lladoners o moreres. Un embelliment que vol aconseguir incorporar la Via Verda a la xarxa de carrils verds nacionals. Una xarxa que ja té més de 2.000 quilòmetres de camins. La Via Verda Manacor-Artà aposta per la mobilitat sostenible, per l'esport, pel turisme actiu, per l'interactuació amb la natura. Via Verda Manacor-Artà, un espai obert a tothom.